Bé, el seguiment que s'ha fet per part de l'agència del compliment d'aquest conveni crec que ha estat exhaustiu, que regularment s'ha informat i s'ha presentat un informe que inclús n'hem donat compte en el Consell de Direcció. Els serveis tècnics que es responsabilitzen del seguiment del conveni n'estan francament satisfets, és a dir, hi ha un treball de cooperació que jo crec que és interessant, i també és interessant l'element de percepció per part de les empreses que de manera molt generalitzada han rebut bé aquesta activitat i a més en alguns casos han estat receptores d'organització d'activitats, seminaris de difusió sobre temes relacionats amb els riscos i amb la gestió concreta d'aquella activitat. Hi ha, crec, un conjunt bastant considerable d'activitats que en aquest calendari s'han anat produint, a més de complir els objectius de les visites que cada any s'han anat fixant, que són un nombre important de visites, al voltant, abans comentàvem, de 80 en el darrer any, i bé, en tot cas, a més, com que heu realitzat seguiments específics que són de gran interès, doncs em sembla que, com el cas que després podem comentar de la retirada dels PCBs o de materials que tenen especial dificultat, jo crec que és un conveni exitós des d'aquest punt de vista i des del punt de vista de quan va néixer i amb els objectius que naixia. I crec que quan fem el balanç de tot el conveni, el fruit que direm és un fruit positiu per totes les parts, és a dir, per la part de les empreses, per treure qualsevol tipus de recel respecte a aquestes possibilitats que tenim l'administració de cooperació tant amb les centrals sindicals com amb les associacions empresarials, com amb altres tipus d'entitats, i del paper que els sindicats també podeu jugar en altres àmbits, que és de la millora de la producció del país i per tant de les complicitats que aquests mecanismes estableixen, i per tant ho valoro positivament com a concepció i com a traducció dels resultats que s'han anat posant sobre la taula d'una manera ordenada i precisa en cada moment en què s'assenyalava en el tràmit del conveni. Bé, sabeu que les retirades dels amiants venen molt regulades des del Departament de Treball, que nosaltres estem en la fase última, i és que aquests materials els acollim amb un servei públic, que és el dipòsit de residus especials de Castellolí, que el procés de Castellolí és un procés absolutament higienitzat en totes les seves parts d'enlliurament del material, del dipòsit, de la seguretat de la persona que porta el material en aquell dipòsit, el xòfer del camió, etc. És a dir, hi ha un procés absolutament regulat de cada un dels passos que es fa i de cada una de les possibles manipulacions que es realitza amb aquest material. Crec que totes les persones coneixem que la dificultat de l'amiant és la seva fragmentació i les partícules que pot emetre i en ser respirades, la repercussió que pot tenir. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo he pogut visitar i veure el procés en el dipòsit de Castellolí, i jo crec que pels coneixements, perquè sempre treballes amb els coneixements que en un moment concret tens, amb els coneixements que avui dia tenim, aquest procés es fa d'una manera precisa. El tema de la retirada, que ja dic que competa a l'autorització del procés i el seguiment al Departament de Treball, jo crec que es fa amb totes les garanties, i poden haver-hi algun episodi específic d'algun sistema d'autoconstrucció que de vegades aquí perdem una mica aquest control que en canvi amb les grans activitats el tenim, jo crec, potser no el 100%, però el 99,99% sí.
En el cas dels PCBs, el paper que juguem l'agència és una mica diferent, és un pla estatal, hem de tenir coneixement d'on hi ha instal·lacions que continguin aquests materials, les empreses ens comuniquen el seu inventari i anem tenint comunicació de la retirada, i la retirada també s'ha de fer amb aquestes. Nosaltres fem un paper de tutelatge. La informació que jo tinc del Departament Industrial és que s'està fent d'una manera correcta, tot i que aquí sí que el sistema de separació dels PCBs dels maquinaris que els contenen no es realitza en l'àmbit de Catalunya, sinó que no tenim aquest sistema i s'ha de fer en altres indrets. Sabem, i aprofitem per recordar-ho, que la normativa europea permet la circulació dels materials relacionats amb els residus quan l'objectiu és portar-los a valoritzar o a tractar d'una manera específica, i en aquell espai europeu concret no hi ha aquesta possibilitat de realitzar-ho. Crec que estem posant totes les prevencions perquè sí que coneixem la repercussió que aquests materials tenen. Sempre tenint en compte els coneixements tècnics i científics que es tenen en el moment concret en què s'apliquen aquestes activitats. L'última